que estàs? És clar, ja tens 5 anys. Baltasar, Gaspar, de pressa, de pressa! Hola! Tenies raó, Melchor. Com canvien aquests nens d'un any a l'altre? Aquí estem una mica més vells tots. Més vell, tu? Jo estic igual. Una mica més cansats en aquesta època de l'any amb tanta feina. Però això sí, molt feliços. Doncs aquí estan els 3 Reis Mags per a desitjar-vos un... 1, 2 i 3. Bon Nadal! Els hi estic ensenyant el món de TikTok, encara que nosaltres som més de llegir llibres i escoltar música clàssica. Sí, i sabem que a tu t'agrada molt el judo i els cotxes amb mando. Sí, nosaltres ho sabem. Tot, tot. I volem que segueixis portant-te bé i gaudeixis de la família i dels amics. Ens haurem d'acomiadar ja, perquè encara tenim molt que organitzar per la gran nit de Reis. És veritat! Quina feinada tenim amb els regals! Feliç nit de Reis! Quina feina, i quantes regals que hem fet! Hem fet un munt. Però segur que tindrem suficients per tothom. Sí, home, clar que sí! Molt bé.